Això no són les escales de Joker, són les escales del Teatre Liceu. I avui aquí se celebra un concurs de cant líric, el concurs Tenor Vinyes. I avui fan la prova final. A veure, tu hables italiano? Pues se amo parlar en italiano. Es gibt ein Reich. Ara m'està parlant alemany. Alemany, ja. En quina veu ets? Baix baríton. Pues és bastant alt, per ser baix. Sí. Ja ho has comunicat, això, i passat la final. De veres, tinc el telèfon que a tot el poble, a tots volcats en mi. Hi ha 500 cantants i més de 200 són de Corea. Corea del Sud. Clar, imagineu-vos, aquest home ha cantat amb aquesta pajarita. Això apreta la veu. Cada dia el entrenamiento que tú debes tener es un trabajo físico y un trabajo vocal. Yeah. I'm bass baritone. M'ha enamorat aquest noi. Thank you very much. La Ventafocs va buscar la seva sabata. De shoes? Oh, no. Sí, això és la gràcia dels vestits llargs, que llavors poden posar bambes i no passa res. Quina és la que li agrada més? La que portava els volantets, que el traje no li anava molt bé. I jo sóc una mica soprano, Bella enamorada. Això no és òpera? La canta el Plácido Domingo, també, nena. Sorpresa. ¿Canta ópera? Yo no, ¿de qué? No, en mi vida. L'òpera, hi ha música, hi ha veu, hi ha decorats, és un espectacle que hi ha de tot. Hem escoltat els últims dies 100 i pico veus. Com ho coneixes? Perquè és com provar-te una colònia, que al cap de 4 ja no saps el que estàs o no. D'alguna manera valorem el descobriment d'una veu. Com un instant, un moment, una nota, pot posar-nos a la pell de punta i que ens provoqui una emoció molt intensa. Bésame, bésame mucho. On va por éviter les reposes a ver. Mare de Déu, senyor, quin xoro de veu. Pell de gallina, Ximpom. Gràcies.